xerrar. Mesos i resulta que bueno, que està concedit, que tot molt bé, però ens falta alguna qüestió tècnica. Què? Està a l'inrevés. Vamos, vamos, vamos. I era por eso. S'arreglaran els llums, sí, si cal, i si us sembla comencem, perquè llavors sempre la gent que arriba puntual és la que acaba esperant, no? En primer lloc, agrair-vos a totes i a tots que sigueu aquí amb nosaltres. Continuo amb el capítol d'agraïments a l'Espai Autogestionari de Can Balló, perquè ens ha facilitat aquest espai, perquè des del primer moment que vam parlar amb ells no va haver cap tipus de problema. En segon lloc, també l'agraïment a les organitzacions que avui teniu aquí. És igual, per on començo, Solidaritat Obrera, la Federació Anarquista de Catalunya, la CNT de Catalunya, la CGT de Catalunya i EMBAT. També pel mateix motiu, és a dir, perquè des del primer moment que vam connectar amb aquestes organitzacions, tothom ens va dir que sí, i que estaven, per tant, predisposades a estar en aquest col·loqui que hem volgut organitzar. I bueno, gràcies més especials, o agraïments més especials a... Ara començo per l'altra banda, la Ingrid Chavarría per EMBAT, a l'Òscar Murciano per CGT Catalunya, a Jordi Vega per CNT de Catalunya, a l'Oriol Lluveda per la FAC i a l'Àngel González per Solidaritat Obrera, els quals tindreu el plaer de sentir quan jo acabi en la meva perorata, que serà curteta. No? Som a 9 dies del centenari del Congrés de Sants, que va començar un 28 de juny en aquest barri i no massa lluny d'aquí
en el carrer Vallespí, a l'Ateneu Racionalista del carrer Vallespí. Commemorem aquest centenari no perquè sigui una xifra rodona i com que fa 100 anys doncs ara arribem aquí i toca, sinó que probablement perquè és un dels, o sense probablement, perquè és un dels congressos anarcosindicalistes més interessants, no només de Catalunya, sinó de l'estat espanyol i probablement a nivell internacional, no? A nivell mundial. És un congrés amb una rellevància i amb una potència tant en quant als acords com en l'habilitat que van tenir en aquell moment d'agrupar tota una sèrie d'organitzacions que estaven separades arreu de Catalunya i que van conformar la CNT o la Confederació Regional del Treball de Catalunya, que era com es deien ells en aquell moment, la CNT catalana, i que després va tenir una llarga transcendència. Olé, això no. Mare de Déu, no, això no. Guapo. No, tios. És que no ens veiem, jo crec, no? No us veiem a vosaltres i difícilment ens veiem nosaltres, eh? A més, a mi me surt més calva, tio. Una miqueta. Bueno, dic, una de les qüestions que va fer aquest congrés va ser agrupar en funció de principis de confederalitat i de solidaritat en una organització que va ser la Confederació Regional del Treball d'aquell moment, del 1918. I també hi ha un dels acords, no l'únic, perquè estaríem aquí molta estona parlant, hi ha un dels acords que és el tema dels sindicats únics, el que probablement més o menys tothom farà algun tipus de referència, no? Al qual jo li vull donar una tercera transcendència, és a dir, en primer lloc, el fet de fer els sindicats únics va ser una manera de superar la història dels sindicats d'ofici, d'agrupar els sindicats d'ofici dintre dels sindicats únics de ram o de sector, va ser una manera d'organitzar-se millor per combatre a la patronal del moment, que estava molt ben organitzada i evidentment molt ben coordinada, i hi ha una tercera part i molt significativa i que descobrireu, entre altres coses, si ens compreu aquest magnífic llibre, perdoneu el minut de... els 30 segons de publicitat, no?, que acabem de publicar avui, i és la projecció de futur. I us llegeixo una cosa que escriu, el llibre no són només les actes, sinó que hem recopilat una sèrie d'escrits que posteriorment va fer el comitè o d'una proposta d'estatuts del sindicat únic que va fer el sindicat fabril i textil, etc. Hi ha diversos documents bastant interessants dels anys següents al 18. Ells diuen en una documentació que envien a tots els sindicats, cap al final, no? Además, creemos que esta forma de organización es futurista, puesto que por su simplicidad permitirá, llegado el caso, poder realizar estadísticas completas de la producción total y también poder realizar el reparto de esa producción. Se comprende, pues, que los sindicatos únicos son la más fiel expresión del orden constructivo, ofensivo y defensivo que los productores perseguimos. Sobretot en l'apartat primer que he llegit, hi ha alguna gent que el 1918, algunes i alguns sindicalistes de la CNT, estaven no almirant el que passaria en la vaga de la Canadenca, que és una de les coses que acostumem a dir, no? Pues, congrés del 18, després vaga de la Canadenca, com que estaven millor organitzats i eren més solidaris, van poder fer això, sinó que alguna gent estava almirant les col·lectivitzacions del 36. Ells i elles estaven construint sindicats únics perquè se'n quedessin en la producció en el moment en què el poble, les classes populars, assumissin la responsabilitat que els tocava, les responsabilitats que ells volien a l'entorn de la revolució. Dic, com a fundació, que estem fent una sèrie d'actes que tenen a veure amb aquest centenari, que alguns els fem conjuntament amb altres organismes i altres institucions que tenen a veure amb la recuperació de la memòria històrica del moviment llibertari, de l'anarcosindicalisme i de l'anarquisme. Entre ells es posarà un faristol en el lloc on es va celebrar el congrés, es farà una pintada també en una zona de l'Espanya industrial que recuperarà aquest congrés i la lluita obrera de l'anarcosindicalisme.
col·laborem també en altres coses que es faran en el barri al llarg d'aquestes properes dues setmanes. No? I hem editat aquest llibre que us hem dit perquè pensàvem que és molt interessant, que és un dels congressos dels que tenim molta documentació, les actes de totes les sessions, i que això era molt significatiu per tota la gent interessada per l'anarcosindicalisme, simplement per el sindicalisme o amb interès històric. I per últim dir que hem volgut organitzar aquests dos col·loquis, perquè pensàvem que el centenari no es podia quedar només en efemèride i que havíem de parlar d'anarcosindicalisme avui, de moviments socials avui. Per a nosaltres l'anarcosindicalisme, l'anarquisme i l'ampli moviment llibertari no és una cosa del passat, no és una cosa gloriosa del passat merament, sinó que pensem que en l'actualitat tenim una sèrie de realitats, algunes d'elles molt fortes, en alguns moments molt contundents, com suposo que les companyes i els companys repassaran posteriorment, que ells parlaran de l'actualitat, i per nosaltres era important col·locar això en primer lloc. Per què hem fet la fórmula de col·loqui? I acabo. Hem fet la forma de col·loqui perquè per a nosaltres era interessant fer això des de la fraternitat de les diferents organitzacions anarquistes i anarcosindicalistes, perquè pensem que hi ha marge per discutir conjuntament, per analitzar conjuntament, per buscar sortides conjuntament, després ja veurem com això es porta a la pràctica o no es porta, i llavors amb aquesta intenció la Fundació ha fet aquesta convocatòria, i torno a reiterar el nostre agraïment a, com a mínim, aquestes 5 organitzacions que estan aquí, que no han dubtat en cap moment de seure's en aquesta taula. I bé, moltes gràcies per ser aquí, i explico. Funcionarem en intervencions de més o menys uns 10-12 minuts, si algú necessita una mica més. Una vegada acabada la ronda farem un torn d'intervencions, de paraules. Sisplau, les paraules des del públic que no m'ho passin dels 3 minuts, i que, bueno, la nostra idea és que siguin totes elles constructives, i per tant això és el que d'alguna manera us demanem. Gràcies. Comença la companya Ingrid. Vale, des d'aquí, molt bé, doncs bona tarda a tothom. Jo sóc la Ingrid, com ha dit la Mili, sóc membre d'AMBAT, també col·laboro amb un anarcosindicat i sóc professora de secundària. Us explico una miqueta AMBAT. AMBAT sorgeix a partir de la iniciativa d'un grup d'activistes socials de tradició llibertària amb l'objectiu d'articular una nova organització política i social a Catalunya. AMBAT estem en construcció permanent i pretén ser una eina que ajudi a donar impuls i participi directament dels moviments socials i populars, amb la intenció de que aquests es constitueixin com a subjecte polític autònom que opti pel desenvolupament del poder popular i la unitat d'acció. Com a estratègia, aquest poder popular i unitat d'acció per defensar els interessos de les classes populars. Bé, dividiré la meva exposició en dos parts. Primer parlaré una mica de com veiem des d'AMBAT l'anarcosindicalisme avui en dia, comentant dos moments que creiem que han sigut claus en aquests últims temps, i després comentaré alguns reptes que pensem que enfronta l'anarcosindicalisme avui. Pensem que l'anarcosindicalisme és una de les millors expressions d'organització i lluita popular amb llarga tradició històrica, per això estem avui aquí, que commemorem el Congrés de Sants. I referit al moment actual, pensem que hi ha hagut dos mostres recents on l'anarcosindicalisme ha demostrat que està viu i que és capaç d'organitzar i d'estar a l'alçada dels esdeveniments que ens han dut aquí. No? Aquests esdeveniments són dos, un és la vaga del 3 d'octubre i l'altre la vaga feminista del 8 de març.
Pensem que en aquests dos moments s'ha aconseguit una unitat d'acció de totes les organitzacions i que l'anarcosindicalisme va respondre a la voluntat de bona part de les classes populars catalanes en aquestes dues situacions. A la vaga del 3 d'octubre en contra de la repressió de l'Estat i en la vaga del 8 de març per les reivindicacions de les dones. Gràcies. Aquesta capacitat d'anàlisi i de ser combatives que pensem que ha tingut l'anarcosindicalisme en aquests dos moments, pensem que hauríem de ser capaços de traslladar-la en l'àmbit organitzatiu, no? Que no només siguéssim capaços d'actuar quan passen coses puntuals, sinó de com poder-ho traslladar a l'àmbit de l'organització. Passo a comentar alguns dels reptes que pensem que enfronta l'anarcosindicalisme. Com deia abans l'Emili, en el Congrés de Sants es va plantejar com millorar l'organització per donar resposta a les necessitats de la classe treballadora. Com ha dit l'Emili, es va crear el sindicat únic, és a dir, no organitzar-se per ofici, sinó una estructura sindical per sectors i alhora també confederal. I amb aquest tipus d'organització es va aconseguir unificar la lluita i millores a nivell global. També es va aconseguir la solidaritat amb els treballadors per enfrontar-se als patrons que si realment estaven molt organitzats com ho estan avui en dia. També es va optar allà per l'acció directa com a tàctica per resoldre conflictes laborals. I precisament això, aquest és el repte que tenim avui. Com aconseguir el suport mutu i la unificació de la lluita per poder guanyar. En concret, pensem que avui tenim dos reptes importants. Un seria el paper de les dones i l'altre com tractem la precarietat, com ens enfrontem a la situació precària en l'esfera laboral. Respecte al paper de les dones, en el Congrés de Sants també van tenir cert protagonisme i es va aprovar la necessitat de la sindicació d'aquestes i es van considerar com a iguals i com a elements clau de l'emancipació social. Avui aquest tema evidentment no està resolt. Amb la teorització i la construcció dels moviments feministes es plantegen nous reptes, és a dir, que pensem que cal molt encara per fer, no? Per treballar. Avui en dia pensem que ja no és atraure a les dones cap a l'anarcosindicalisme, tot i que evidentment també hem d'estar presents a tot arreu, i tampoc de tant lluitar per la igualtat, sinó que cal que ens plantegem un seriós treball intern a nivell antipatriarcal. Hi ha hagut anàlisis profunds des del moviment feminista que ens diuen que el sistema capitalisme es sustenta en el patriarcat i que aquest és subterrani a totes les esferes de la vida, tant la privada i la pública. Ha començat a quallar i avui en dia pensem que les organitzacions estan començant a fer feina a dins d'elles, s'estan començant a elaborar protocols i bé, comencem a posar al centre la qüestió del feminisme. Ara som conscients, per exemple, gràcies a aquest treball, de que dintre de les organitzacions que s'autodefineixen com a feministes també es reprodueixen estructures de dominació dels homes vers les dones. Això com ho podem, per què ho veiem, no? Si ens fixem en el funcionament de les assemblees, tant a les organitzacions com evidentment al món laboral i en tots els àmbits, no? Ens fixem qui organitza i dirigeix les assemblees,
normalment solen ser homes, qui intervé més vegades, a qui es fa més cas en les intervencions i qui assumeix els càrrecs solen ser encara majoritàriament homes. I jo mateixa m'hi he trobat, no? Després de que jo mateixa també he hagut de fer una feina per poder visibilitzar això, em dono compte que és així, que en les assemblees molts cops tu dius, proposes alguna cosa i la gent en general pues, no et fa cas o sembla que no et faci cas, un home diu la mateixa cosa i a ell sí que li fan cas, això ho he viscut. Bé, per això pensem que és molt necessari fer formacions antipatriarcals a dins les organitzacions, redactar protocols contra l'assetjament i feminitzar les organitzacions en general. Cal un gir i prendre consciència que cal molt per fer. En aquest sentit, pensem que la vaga del 8 de març va ser un punt d'inflexió cap a aquesta direcció, no? Pensem que les organitzacions anarcosindicalistes van fer gran tasca en recolzar i sobretot treballar per tirar endavant la vaga, tot i les dificultats que van sorgir. Tots recordem el boicot que va haver-hi per part dels sindicats de concertació i la patronal que va recolzar aquest boicot quan van convocar la vaga de 2 hores. Això va crear una gran confusió i va donar molts problemes a dins de la vaga. I després, també per exemple, al meu col·le vam fer diverses assemblees per parlar de la vaga i alguns companys que jo m'estimo molt i que són llibertaris o d'esquerres, podríem dir, posaven en dubte la necessitat de la vaga de dones, no? Dient que això era parcialitzar la lluita, que no servia de res parcialitzar la lluita. Bueno, pues, havies de posar tot l'argumentari de que això afecta a la meitat de la població, comparant-ho amb les lluites pels drets civils, doncs, bueno, què va costar, no? Va haver-hi molts impediments. Però finalment pensem que es van aconseguir moltes coses. Una de les vinyetes que reflecteix això, que va sortir durant la vaga feminista, era la d'un home que sortia i deia: "No entenc per què feu la vaga a les dones." I la dona li deia: "Doncs per això fem la vaga, no? Perquè no ho entens." Doncs això retrata molt bé una mica en el punt en què estem. Però bé, tot i així, doncs va suposar la visibilització de les situacions injustes i de desigualtat que vivim i va ser un gran pas i esperem que l'any vinent, bé, durant tot l'any que sortim quan faci falta bueno, que l'any vinent tornem a poder convocar una vaga i que tothom s'hi sumi, no? Després, en quant al tractament de la precarietat, bueno, pensem que estem en un context nou, tot i que podem fer paral·lelismes amb el temps del Congrés de Sant en quant a la precarietat que vivim, però és cert que hi ha un context nou, no? Hi ha el capitalisme aquest que ha tingut molts noms, no? Hi ha el capitalisme desbocat, el capitalisme líquid, el capitalisme global. En definitiva, és un capitalisme que pensem que s'infiltra en tots els moments de la nostra vida, no? Fins i tot en el nostre temps i en el nostre pensament. Poso 3 exemples d'això. Un seria quan en el món de l'empresa tu has de demostrar que dones tota la teva vida per l'empresa i que t'identifiques amb la marca i que tens dedicació completa per 4 xavos per poder sobreviure. L'altre seria en l'esfera de l'oci, també estem treballant per les marques, parlem de les tècniques que es diuen d'engaging marketing, que és tot això, per exemple, els anuncis aquests que et diuen
m'envia un vídeo sobre qualsevol cosa, no? I la marca utilitza aquest contingut per vendre contingut cultural. Aquí tenim que els consumidors passen a ser el que se'n diu prosumer, és a dir, que ets productor i consumidor a la vegada, i el que no ens en donem compte és que estem treballant per les marques i per l'empresa de manera gratuïta, no? Estem en el treball gratis. I també en l'àmbit de la intimitat, no? Hi ha un llibre de la Eva Ilutz que és molt interessant i que parla de l'extimitat a través de les xarxes socials. Quan, bueno, estem exposats a totes les xarxes socials i el capital reaprofita tot aquest contingut per mercantilitzar les nostres vides i fer negoci de la nostra vida, no? Bueno, pues estem en una nova situació de treball remunerat i no remunerat, com hem vist, això del treball gratis, però que en general el que volia dir és que això comporta la precarització del treball. Dos minutos más, puedo? I acabo, perdona. Podríem dir que és similar al context dels finals del segle XIX, on també hi ha gran precarietat i temporalitat, i en aquest sentit hem de buscar fórmules organitzatives que donen resposta a això. No podem continuar només amb un model sindical propi de les grans fàbriques o dels grans sectors de l'administració i de la negociació formal de les condicions de treball. Moltes companyes estem en temporalitat, itinerància, deslocalització, i la patronal té molt poder. Aleshores, en aquest sentit que deia, i ja retallo una miqueta, en aquest sentit que deia que el capital ho estava engolint tot, que fa que el concepte de treball, des del meu punt de vista, ja no és tan central en la identitat de les persones, pensem que el sindicalisme, l'anarcosindicalisme, s'ha d'obrir als moviments socials, no? Perquè també tenim altres esferes de precarització, no? Tenim altres explotacions, explotació pel fet de ser dona, explotació per ser migrant, jove, i bé, creiem que hem de formar part dels moviments socials i treballar amb el feminisme, les lluites veïnals, per l'educació, per l'habitatge, etc. En conclusió, pensem que cal que apel·lem a la identitat de classe i popular, cal que donem resposta a les problemàtiques que ens travessen com a éssers humans en lluita en un món solidari i equitatiu, i cal que teixim complicitats amb tots els moviments socials que van en la mateixa direcció. I ja està. Bueno, el primer que m'agradaria comentar pues és felicitar la Fundació Salvador Seguí per proposar aquest acte, perquè no sou vosaltres, però si us interessa el tema del sindicalisme i aneu a una llibreria i busqueu temàtiques que s'estiguin debatent de propostes que siguin actuals, etc., doncs hi ha molt poques. I si ja parlem d'anarcosindicalisme, podem anar directament a la secció d'història o d'arqueologia, segurament. No hi ha un debat del que serien, o debats del que serien propostes, accions que s'han fet des dels sindicats, amb especial concreció des d'un punt de vista del sindicalisme llibertari. I sempre el que trobem quan anem a mirar documentació o debat sobre la qüestió, l'estat de la qüestió del món del treball actualment, doncs inevitablement acabem anant a reviure batalles ja fetes, que la gent d'aquell moment no ho tenia com una qüestió passada, sinó que era la seva vivència d'aquell moment en el que estaven provant fórmules noves i lluites concretes, no? Per què no tenim aquest debat